Hola, catalans! Avui us parlo des d'Andròmeda, una galàxia llunyana plena de llum i d'amor. Com ja sabeu, s'apropa l'11 de setembre i enguany ens agradaria oferir-vos el nostre ajut per tal que els vostres somnis deixin de ser una utopia. Cal dir que nosaltres, des de la nostra visió hipergalàctica, no tan sols veiem el present i el passat, sinó que també albirem el futur. I és per això que avui us volem donar uns consells bàsics per aconseguir la vostra tan desitjada República Catalana. Estimats catalans, deixeu de fer el préssec. L'heu fet durant molts anys i ja n'hi ha prou. Ara toca, com deia el vostre poeta, posar fil a l'agulla. També és necessari que deixeu de barallar-vos entre vosaltres. Ja sabem que és un costum molt humà, però cal anar més lluny, sempre molt més lluny, com diu l'altre poeta. I és que vosaltres esteu tan interessats en que Europa us miri que us oblideu del vostre objectiu. Això, estimats humans, és perdre el temps i us puc assegurar que n'heu perdut molt. Ai, si el temps parlés! Bé, dit això, el que heu de fer aquest 11 de setembre és una gran manifestació galàctica, que l'univers us miri. Aquest dia haureu de portar un barret galàctic que us podeu fabricar vosaltres mateix al vostre gust, però sobretot és molt important que aquest barret dugui una antena de connexió per tal que ens arribin els vostres efluvis i puguem fer-vos el seguiment. Nosaltres, des d'Andròmeda, enviarem unes naus espacials que deixaran anar uns senyals lluminosos que guiaran la manifestació cap a la República. Estimats catalans, l'important no és que Europa us miri, sinó que l'univers us miri. I us avancem que arribareu a ser un país més de l'univers. Catalans, ara és el moment d'iniciar un nou camí. Endavant els làsers! Teniu tot el nostre suport i, com sempre, restem a la vostra disposició a Eternàlia.